El debat sobre les anomenades formes no sexistes del llenguatge, com el femení genèric, el desdoblament o el llenguatge inclusiu, és molt viu també entre lingüistes del màxim prestigi. És que senzillament prescindiria radicalment d'això perquè porta a molts disbarats. Jo aquí en un discurs solemne al Paranif, aquí a la Universitat de Barcelona, vaig sentir un vicerrector que deia els millors i les millores investigadores. Això és el resultat d'estar sempre amb els nens i les nenes i els catalans i les catalanes. El masculí genèric, jo quan diuen professors, doncs no m'hi sento representada. Jo més crec que ja està com una mica demostrat, que el fet de parlar en masculí o t'exclou o és que no hi ets, que a vegades no ho saps. Si no hi ets o estàs simplement invisibilitzada, no? Si hi som, no patim que ja ens veuran. Per tant, no, els desdoblaments no fan que ens visibilitzin. El que fan és estigmatitzar-nos, perquè estan indicant que som una categoria diferent. Estic convençuda que el desdoblament dona més visibilitat a les dones i, a més, fa que no ens en puguem oblidar. Suposo que ja tothom ha percebut que de les preses polítiques no se'n parla, no existeixen. Es parla de presos polítics i de presos polítics i, clar, quan parles de presos polítics acabes arribant a Lledoners, no a les presons on estan Bassa i Forcadell, no? Em pregunto si homes i dones fem servir el llenguatge de manera diferent. Es pot saber només per l'escriptura si un llibre l'ha escrit un home o una dona? Qui segur que ja ha pensat són les escriptores, les superusuàries de la llengua. Si no està escrit en primera persona, no tinc per què saber que està escrit per un home o una dona. El fet que els meus llibres estiguin protagonitzats per dones, que l'àmbit sigui domèstic, que tracti de coses del dia a dia que fins ara eren considerades, no? Històries de dones per dones, i que sigui un ambient més familiar i més costumista, és possible que molta gent sí que faci pensar que és una dona, no? Però hauríem de poder anar una miqueta més enllà. Darrerament sí que he triat unes temàtiques amb una perspectiva de gènere. Però també m'agradaria que això no passés, que fos una capa una mica invisible i que els homes també assumissin aquesta visió de gènere. Una empremta femenina, una petjada femenina en els textos, té a veure amb el romanticisme, la cursileria, els mites amb els que ens han educat a les dones, de l'amor i la maternitat i totes aquestes coses. I crec que això no parla de les dones, parla de certa educació que han rebut les dones, però no perquè les dones siguem així. Els homes que escriuen, els seus lectors són meitat homes i meitat dones. Les dones que escrivim, els nostres lectors són 80% dones, 20% homes, perquè els homes tenen un prejudici molt gran sobre quines coses escrivim les dones i que això ells no els ateny. És com si les dones escrivíssim sobre coses de dones i els homes escrivissin sobre coses de tothom, quan en realitat les dones som majoria, som el 51%, per tant si hi hagués un universal seria femení, no pas masculí. El femení genèric no el faig servir perquè no he necessitat fer-lo servir mai, perquè jo ho trobo, el faig servir com un neutre, el masculí, no? És un neutre, que el nostre neutre és masculí, ja està, no passa res. En la creació literària a mi em costa molt marxar de la tradició i per tant jo faig servir el masculí genèric, el que sí que evito continguts masclistes. No parlo en femení genèric, però no parlo en masculí genèric tampoc. Sí que quan hi ha la possibilitat de fer servir una paraula genèrica, la faig servir. Perquè sé que això importa i impacta, jo ho he vist, no? Que això arriba realment en aquest concerniment dels nens i les nenes. Sí que penso que hi ha una diferència entre la solidaritat entre persones, no? I la sororitat que hi ha entre dones, aquesta germanor, que penso que quan la trobes entens la necessitat de posar-hi una paraula que tingui un mot, no? Per aquella sensació concreta. Sororitat ve de soror, germana en llatí, com fraternitat ve de frater, que és germà. Dit avui, sororitat és la germanor entre dones basada en el fet de compartir experiències en un context patriarcal. I a mi que es deixin de dir determinades paraules i es substitueixen per altres més, deixem-ho en educades, em sembla molt bé, però això no té res a veure amb tota aquesta maquinària dels desdoblaments i de la manipulació del gènere. Hi ha persones que se senten més còmodes parlant amb
utilitzant sobretot genèrics, hi ha persones que se senten més còmodes desdoblant formes, i aleshores això també s'ha de tenir en compte, perquè amb la llengua tenim una relació afectiva, és a dir, amorosa per entendre'ns, i estètica. Si algú troba mai un cas en què això hagi passat, m'ho començaré a rumiar. Però encara ningú m'ha donat un exemple de societat que s'hagi transformat perquè s'ha transformat la llengua. La llengua canvia cada dia. Hi ha paraules que decauen, hi ha paraules que moren, quedaran en els diccionaris històrics, no? Hi ha paraules que apareixen, una llengua que no varia mor. Jo crec que la manera d'escriure no hi ha una diferència entre els homes i les dones. Hi ha una diferència entre mi i qualsevol altre escriptor, sigui home o sigui dona. Jo crec que la relació amb el llenguatge és la nostra intimitat més absoluta. I en la nostra intimitat més absoluta jo crec que no hi ha gènere. Jo crec que el fet de ser dona per se no afecta la meva relació amb el llenguatge, però sí que el fet de ser feminista afecta la meva relació amb el llenguatge. És a dir, que hi ha maneres d'expressar-me que busco que siguin una mica més globals, una mica menys excloents, i m'hi fixo pel fet de ser feminista, però no pel fet de ser dona. Sí que intento eliminar totes aquelles paraules o expressions que tenen un mercat cultural i tradicional de tota la vida, que eren masclistes, que llavors no ho consideràvem, que a casa nostra les hem sentit d'una manera normalitzada i que jo d'una manera conscient intento no repetir-los, però és una deconstrucció constant, per tant no sempre me'n surto.